dic Cristian, soc el número 4 i jugo de mig centre i delanter. A mi em diuen Adai, soc el número 8, jugo de delanter, de mig esquerre i dret. A mi em diuen David, el meu número és el 10 i jugo de mig. Hola, em diuen Joan, el meu número és el 5, jugo de defensa i de mig. Hola, jo soc Pau, tinc el número 1 i jugo de porter. Hola, em diuen Michael i soc porter i tinc el número 13. Hola, em diuen Hugo, soc el número 15 i jugo de delanter. Hola, soc Asier i tinc el número 7 i jugo de delanter. Hola, soc Ricardo, tinc el número 3 i jugo de defensa. Hola, soc Pau, tinc el número 11 i jugo de defensa i banda. Pegat al porter i rematat, no sé.